I ara nosaltres anem a conèixer a la veu de la Marató de València. Aquí segur que sentirem cridant un rècord del món, esperem, o d'Espanya, de la comunitat. Tant de bo sigui així, així que endavant, José Fernández, José Speaker, com el coneixem tots. Endavant, José. Com estàs? Aquí estamos. Benvingut, passa. Subirla un poquito, subirla un poquito. Que apenas l'escoltem. Que entre en harina. Què tal? La posaries per a començar la marató? Seria una bona cançó? Sería una buena canción, por supuesto que sí, porque es un temazo desde la primera nota hasta la última, pero no la podemos poner a la maratón. Lo siento mucho. Sabes quién nos la ha chivado, ¿no? ¿Seguro? Sí, te lo puedes imaginar. Creo que sé quién nos la ha chivado. Claro, pues le mandamos un abrazo a Vicente Sempere, al gran ¿no? Sempi. Qué grande, Sempi, un saludito. Y con Sergio Roger, que a los mandos siempre de las canciones y los temas, en la media maratón la liamos muy parda. La lió Art de Bogotá. Nosotros solo pusimos la canción, bueno, estaba un poco editada para que las guitarras entraran con fuerza al principio. Hicimos un test en el 15K nocturno, funcionó y dije, la lanzamos para la media y se nos ha ido de las manos. Te vemos a tope, José. Te vemos pero sí, súper en forma y con muchísimas ganas. Sí, con muchísima ilusión. No sé qué va a ser lo primero que vas a decir. Esto lo he comentado con algún compañero tuyo y es muy difícil porque si lo piensas fríamente dices, vale, si total que tengo 33.000 personas delante, total, que tengo a todos los políticos del mundo mundial delante, a todos los de la Federación Internacional, la World Athletics. No sé, este año ha venido el director de la Maratón de Londres, el director de la Maratón de Berlín. Se retransmite para 150 y pico países. ¿Qué dices, no? ¿Qué dices? ¡Hola! ¡Hola! ¿Qué tal? Es complicado, pero bueno, lo primero al final para romper el hielo, vosotros lo sabéis de sobra, pues es un saludo, un buenos días. Nos toca decirlo en varios idiomas. Yo me lo intento curar un poquito en mi inglés, ese que llevo ya tiempo practicando. Sempi habla valenciano porque quién mejor que él para la lengua valenciana y damos un saludo, un pequeño saludo con un poco de música cañera y así un poquito arrancamos el motor poquito a poquito. Jo sé que tu ens fas accelerar el cor, posaràs, entres en taquicàrdia, fas que tots entrem en taquicàrdia. Sí, sí. Sentirem aquest cor. Sí, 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 sí. Lo siento, pero sí, te lo digo lo siento. És que... Me estáis aquí tocando la fibra. Això posa els pèls de gallina, com no poder estar així. Sí, volveremos a escuchar el latido de corazón porque es marca ya de Sergio, de Sempere y mía para la maratón. Y te decía lo de la canción porque, lógicamente, la Maratón de Valencia tiene como himno libre de Nino Bravo, entonces solo se puede poner esa canción, pero tenemos una arenga preparada musicalmente y con un speech que vamos a soltar desde la tercera salida hasta la octava, que hay 8 salidas, y previo a cada arenga también tenemos un tema que está sonando muchísimo, que se está cantando muchísimo en muchísimos estadios. No lo voy a decir. Ara va a preguntar-te, ¿quién será? No lo va a contar. Adelanta'ns, no podem saber-ho, no? Ni una pista, ni una pista. ¿Lo decimos o no? ¿Es rockero? A veure, que estem a som de casa, José. Es una canción italiana. Com? Una canción italiana. Se ha escuchado mucho en el mundo del fútbol. Azzurro. ¿Perché ti amo? ¡Ostras! Potente, ¿eh? Tenim exclusiva. Hemos cogido una versión bien, muy cañera, muy festiva y vamos a intentar, esto es primicia. Sí, exclusiva, Para Son de Casa, esto es totalment. primicia. Vamos a intentar a ver si se enganchan a cantar, aunque sea el estribillo. Chimo, Venga, tema. venga. Estoy segura que sí. Porque Els corredors libre sí ho que se donen canta tot. Libre sí. del principio al final, ¿no? Libre desde el principio al Vamos, final. Total. Me acuerdo, aún recuerdo la reunión con Trinidad Alfonso, con Elena Tejedor en aquel momento, que estábamos Sergio y yo, que les propusimos hacer una canción, incluso editarla nosotros entre todos y me acuerdo de las palabras que salieron en esa mesa que fue necesitamos una canción, igual que Nueva York tiene a Frank Sinatra y el resto de maratones tienen la suya propia, necesitamos una canción y atención, nos pidieron que fuera buscarla, pero que sea universal, atemporal y valenciana. Y casi salimos de allí rotos, decir, ¿qué buscas? Que reúna un poco esos tres y no podía ser otro. Libre. Nino Bravo, libre, claro. Universal, atemporal, para siempre.
y valenciana. Estamos viendo viendo imágenes de la maratón y de vez en cuando aparecen fotografías tuyas con todo el personal detrás a punto de salir. Yo creo que la llegada es brutal, pero la salida es que me parece un momentazo tan glorioso, ¿no? La salida... Hay tanta emoción ahí contenida, ¿no? Sí, porque hay tantos días de preparación, tantas personas, tantas familias de tantas personas que han sufrido, vivido, disfrutado, llorado, sudado, sangrado la preparación de la maratón, que esto viene de 3, 4, 5 meses, después de 3, 4, 5 años corriendo muchas personas. Hay en esta edición hay más de 7.000 debutantes, 7.000 y pico debutantes, que es su primera maratón, que van a estar con la piel de punta, y son 33.000. Entonces, claro, cuando tú coges y dices manos arriba, hands up, y ves que los 33.000 hacen así automático, te quedas temblando allí diciendo, vale, gracias. Pues vamos, muchachos, vamos para allá. A por ello. Solo nos quedan 42.195 metros. Parlant de noms propis vinculats a la marató, vull enviar una salutació, a replegue la salutació de tantíssima gent, tot l'equipàs de Son de Casa per a Xavi Blasco. Hombre, por supuesto, saludito, que estará también en la retransmisión. Sí, serà una de les veus. Està en una afonia, pobret, ens han dit, tremenda. I per això està cuidant-se la veu, per a que el diumenge estiga a tope. Yo, propóleo, agua, limón exprimido, jengibre, agua caliente y miel. I meleta, que això va de categories, que Xavi estarà cuidant-se, serà la veu de la retransmissió de A Punt. Que al·lucinant que se retransmeta yo no sé quién es la cantidad, había dicho 50 y pico, 173 países. La tarjeta de visita que es de Valencia per al món es impensable, es de locos. ¿No? Es de locos. Una cosa que comenzó también como una bogería, sí, el año 81 va a ser, y en lo que se ha convertido. ¿No? Sí, una carrera que empezó pues, con 4 amigos, que costó en llegar a las 1.000 personas, 1.500, aquello ya era como mucho, luego entró... Lógicamente, Trinidad Alfonso fortaleció el proyecto, pensó en futuro, y aquí nos hemos plantado con 33.000 personas y lo que dices tú, 170 y no sé cuántas televisiones en directo. Y lo mejor de eso es que cada vez que una persona nueva ve esa salida en ese lugar, ve esa meta sobre el agua en la pasarela, dicen, ostras, yo quiero ir ahí. I mireu, València el diumenge es transforma, ja comença a transformar-se. I el nostre company Àngel té les dades i tota la informació per a contar-nos-ho. Abans de la pissarra volia fer una proposta a l'speaker. Vinga. Perquè com que farà diverses salutacions a la gent, als participants que van arribant a poc, en una d'aquestes salutacions podries dir benvinguts, tots som de casa. Tu tira-li la. Jo t'ho propose. Tu deixes caure ahí per si acaso. Efectivament, si pot ser, si pot ser. Claro que puede ser. Lo podemos hacer para arrancar en el saluda, lo podemos decir, y si venís a grabarlo, lo tendremos. Estarà gravat perquè Jo me comprometo. estarem en directe allí. Yo me comprometo. Compte. Aplaudiu en mi, per Vinga, favor. vamos. Aplaudim. Estarem allí. Molt bé. Som de casa. Serà un goig, home, tindre aquest trosset i... Me comprometo a que se escuche por megafonía en la Maratón Valencia de benvinguts, som de casa, por supuesto. Claro que sí. Guai, José. Que bé, vinga, Àngel. La marató li pega la volta a la ciutat, no, Àngel? Pega la volta a la ciutat. Hi ha dos esdeveniments que fan transformar la ciutat. Dos. Un són les falles i l'altre és esta marató que enguany arriba a l'edició 43. I mireu, l'itinerari d'aixòs 42 quilòmetres que pràcticament passa per tota la ciutat. Així no ho podem veure, però només queden exclosos del circuit els barris que estan més cap al nord i més cap al sud. La ciutat tindrà 80 talls de carrers i avingudes on no es podrà ni circular ni es podrà tampoc estacionar, tant en l'itinerari d'esta marató com en les immediacions. Quan es produeixen aquests talls? A nit es van produir ja els primers en les immediacions de la plaça de la Marató, que és on arranca el recorregut i ens deixa aquestes imatges tan espectaculars. Demà de matí
Fira València, les immediacions també estaran bloquejades perquè continuen els participants recollint els dorsals. I atenció perquè dissabte a partir de les 10 de la nit, és a dir, demà a partir de les 10 de la nit, hi haurà ja talls generalitzats. Hi haurà un dispositiu policial format per més de 500 agents de policia. Està tot el recorregut tallat, però sí que es podrà passar per determinats encreuaments, tant persones com vehicles, sempre que no es comprometa la integritat dels participants. El transport públic, què és el que passa? Que reforça Metro València les hores clau i l'EMT ha hagut de modificar 32 línies, 32, per tal de garantir el servei de mobilitat a la ciutadania. El nostre company, Joan Llull Escoda, ha estat en la seu de l'EMT per veure com es fa aquesta planificació que és prou complicada. Arriba la Marató de València. Quants itineraris s'hauran de modificar? Anem a comprovar-ho en Som de Casa. Ai, que el perd. La intención es que podamos llegar lo máximo posible al... Sí, Demetrio. Al puente Astillero no sabemos si se puede llegar. Tener en cuenta que hasta que no esté la carrera de la Plaza Zaragoza, que haya pasado Plaza Zaragoza, hacia el kilómetro 24-25 no se podrá hacer. Claro, toda la zona del Grao... Correcto. Vamos a rerutear ciertas líneas, ya que van a haber 80 cortes de calles y de tráfico, para al final no molestar a los ciudadanos de Valencia y además acercar a esos 100.000 corredores al entorno de la maratón para que puedan acceder a la carrera. Básicamente que la gente se pueda mover como si fuese un día normal. 2 meses antes empieza a trabajar con policía local y con la organización del evento. Nos pasan los tramos de corte que ellos tienen previsto en un principio. Nosotros nos sentamos internamente aquí con los compañeros de diseño y empezamos a trabajar. Esta línea empieza muy pronto, ¿eh? Pero yo creo que hasta las 7 podríamos acercarnos incluso hasta la zona de Plaza España. Lo que hacemos es encapsular el evento por donde no podemos pasar y ir circulando alrededor del evento. El problema de esto es que esto es en movimiento. Hay calles en las cuales no pasamos, pero a partir de unas horas podemos pasar. Quina és la dificultat que presenta tota esta gestió? Tenemos que intentar dar el mejor servicio posible porque los autobuses no pueden circular por todas las calles. Y luego aquí los compañeros indicando las horas a cada coche, cuándo tiene que salir de cochera, dónde se tiene que incorporar, a qué hora tiene el relevo. Entonces esto lleva mucha faena, esto no se hace en un día. Això és el que té preparat l'EMT, però esta marató ens deixa altres xifres. Mireu, hi ha instal·lats 2 hospitals de campanya, 30 metges estan assistint al llarg del recorregut de la carrera. Hi ha instal·lats 60 desfibriladors que esperem que no s'hagin de gastar i també participen 2.400 voluntaris. I què falta? Sí, tot el comboi del món que no cap en esta pantalla i mireu que és gran. Saps que n'hi haurà de comboi. Moltes gràcies, Àngel. Això, efectivament, el comboi no és mesurable i també seria molt complicat treure totes les dades de cambrers, cambreres, cuiners, treballadors d'hostaleria, transport públic, taxi social, el que es maneja al voltant. És que se monta una realment espectacular. La hosteleria està completament preparada per a donar el millor del sector. Núria Sanz és presidenta de Restaurants Hosteleria de València i a més porta l'estibador, el gerent de l'estibador. Tot preparat per a diumenge, imagina, perquè ara ja ha d'estar tot molt ben planificat, no, Núria? Per al cap de setmana, dissabte i diumenge, però el diumenge és veritat que és el dia gran, és com Sant Josep. Estava fent, en efecte, Àngels, aquesta comparació, que la ciutat es transforma de tal manera i l'altre esdeveniment de la ciutat serien les falles, no? És a aquest nivell, tot concentrat en un cap de setmana. Penseu que són 30.000 corredors, però aquests 30.000 l'acompanyen una mitja de 3 persones. El que ve nacional o internacional, aleshores estem parlant de 100.000 persones. I els corredors ja són previsors? Ja tenen les seues reserves fetes? Sí, tenen la reserva i moltíssima gent s'agafa aquesta setmana de vacances. Ve amb la família i s'agafa la setmana. Penseu que València, ja ho hem parlat moltes voltes,
som ara mateix una de les millors ciutats d'Europa i del món per a viure. Aleshores, si tenen un esdeveniment com aquest, venen tots corrent. La previsió de l'horatge que anem a tindre és espectacular, perquè... per a la carrera també. Bueno, per a la carrera i per a gaudir de la ciutat. Sí, no, crec que fa 18 graus el dissabte. És veritat que baixa un poquet el diumenge, però és genial per als corredors i no hi ha vent. Aleshores, és genial també per a rècords. Això és una de les que tinc ganes que dones algun rècord. Sí, ciutat de rècord. Aleshores... I Núria, queda alguna taula lliure a València? Si toques per telèfon ara per a diumenge a dinar, queda encara alguna taula lliure? Encara en queda, però el que estàvem parlant dels carrers tallats, qui vulgui una bona taula ha de ser previsor, perquè al final és necessari. Planificar-se i arribar a l'hora. Però sí, penseu que aquest cap de setmana va ser com un històric de falles, sempre ho pensem, i nosaltres es parapetem i fem la previsió com si fos falles. Vol dir tant en compra de gènere, en contractació... I en contractació, sobretot, sí. Tota la previsió. L'ocupació hotelera està un 89-97%, més o menys. Doncs precisament, mira, ara que mencionem el tema dels hotels, el nostre company Carles Navarro té la informació, perquè també han hagut de fer un reforç ben especial per este cap de setmana. Carles Navarro, on estàs? Com estan els hotels? Crec que està tot de gom a gom. Conta'ns, queda alguna habitació lliure o què? Mira, Ximo, a l'hotel on jo estic, al Port Fèria, si hi ha algun despistat o despistada que encara no ha reservat habitació per a participar en la Marató de València, dir-li que a aquest hotel que no vinga, que no pregunte, perquè estan les 127 habitacions ocupades per a este cap de setmana. Jo estic amb Mario, que és el seu director. M'imagino que això serà tots els anys pràcticament igual, ¿no, Mario? Sí, efectivamente. Gracias a Dios la maratón mueve muchísima gente, cada año más. No hay más que ver el número de inscritos en la carrera, que cada año sigue aumentando, y evidentemente la ciudad se llena, totalmente. Me comentaves abans que inclús, més si s'adapteu a l'esdeveniment d'este cap de setmana, la marató, que inclús els serveis de restauració d'ací del restaurant l'adapteu per als corredors, ¿no? Efectivamente, tanto el desayuno del día antes de la carrera, del domingo por la mañana, el horario se adelanta a las 5:30 de la mañana y se complementa con algunos productos que son necesarios para luego afrontar la carrera en condiciones como puede ser pasta, puede ser arroz, mucha más fruta, frutos secos, etcétera, que también les viene bien. Y la cena del día anterior, la del sábado por la noche, también se refuerza con ese tipo de productos. Des d'avui, demà, tot serà un degoteig de clients que venen a quedar-se ací per a participar a la Marató de València. Els espereu tots avui? Els espereu ja demà? Com aniran arribant, Mario? Más o menos mitad y mitad. ¿Sí? Más o menos hoy llegará un 45-50% de la gente, el resto mañana. Casi todos hacen 2 noches. Muchos vienen de viernes a domingo y otra parte viene de sábado a lunes. Vale. Jo em vaig a per Toni, perquè Toni ve d'Eivissa. Segon any que va participar en la Marató de València. L'any passat no pogués córrer, però enguany, en quant de temps penses fer la marató? Bueno, ja veurem, 3:10 o 3:15. Sí. Ja. Lo de córrer ja ho deixem pels professionals. Has vingut en família, sí, no? Sí, hem vingut tots a disfrutar d'un fin de setmana per aquí. I què faran els xiquets i la dona mentre tu estàs participant? Espero que animar-me. Sí, no? Mira, com jo vull que comences la marató amb força, te vaig animar a que te puges així al pòdio, al número 1, i així... Ja que guanyar-se, Bueno, però sí, perquè així tu ja te sents guanyador. Des d'Eivissa inclús venen així a València per a participar en la Marató de València. Toni, gràcies. Mira, guanyador. Moltes gràcies, Carles, de Gom a Gom, Eixo Hotel Fira i tants altres hotels en la ciutat de València. Com es prepara la ciutat i quina emoció també. Jo crec que hi ha també un recorregut emocional. Perquè ha posat ell el número 1, però tots pujaran perquè tots seran guanyadors. Estic segura que tots seran guanyadors de la seva pròpia marató. I Núria, volia preguntar-te, les cartes, com ha comentat també ara al reportatge, les adapteu a la dieta dels corredors? Fa molts anys que Hostaleria València ja ha col·laborat en Fundació Trinidad Alfonso per a implementar als restaurants un menú dels corredors. Aleshores, ja fa tants anys, estem parlant de 6 o 7 anys, que ja els restaurants ja saben que dintre de les seves cartes, quan arriba aquesta època, ho tenen tot preparadíssim.
I a més, fan modificacions per a aquest tipus de corredor que necessiten. Igual els horaris també. Sí, els horaris també. Nosaltres, per exemple, demà ja comencem a donar dinars a les 12:30. Clar. Molta gent de tot el món. Sí, que ve prompte i que necessita dinar prompte i després descansar o fer l'última. És veritat que demà normalment els corredors no... José, ¿te posem en un compromís o qué? Venga, me atrevo a todo. ¿Qué te Después de haberme comprometido a decir... Ubica't en el moment de l'entrada a meta del guanyador de diumenge i amb rècord. És molt complicat. Ja sé que és complicat entrar en aquest... Perquè és el moment, però que xulo cantar un altre any més un rècord, ¿no? Bueno, perquè això ja pràcticament és un dia més en l'oficina. A Valencia estem acostumant-se. Estamos acostumbrándonos cuando es algo casi imposible. Y afortunadamente aquí, no sé, tenemos duende. Yo digo que Valencia tiene duende para la meteorología como para los récords. Y es ciudad de récords. Y yo afortunadamente he tenido la fortuna de poder vivir y cantar todos esos récords. Pero bueno... A veure si diumenge cantes un altre. Sí, sí. Bueno, va, no te posarem el compromís. No, si quieres... Sí, venga, va, intenta, tírale. Va, José, venga, va. ¿Quién queréis que gane? Tírale. Pues... Bueno... Joshua Cheptegei y tenemos a Kenenisa Bekele. Atención, porque vienen juntos, últimos 100 metros, se suben a la pasarela azul de los sueños. Atención, porque Valencia ha vuelto a desplegar las alas. Valencia lo ha vuelto a hacer. Ahí tenemos a estos dos corredores a punto de llegar a meta. Un fantástico sprint. Bekele, Cheptegei, Bekele, Cheptegei. Récord. No t'has mullat, t'has quedat entre els dos. Rècord, qui ballarà? No riu, molt bé, José. Com vos admire els narradors esportius, els de categoria, ens poses la pell de gallina. Bueno, sort per a tots perquè estem tots implicats en lo de diumenge, segur que serà un èxit. Gràcies per acompanyar-nos.